www.cinemaradio.com. Bona tarda a tothom, benvinguts a Quelcom, el millor podcast en català que trobaràs a internet fet per gent jove. Estrem el nostre quart capítol amb ganes i emoció, en el meu cas amb la veu feta amb merda, per culpa d'anar a animar el Johan, el nostre estimat filial, on una colla de gent del Sabadell va envair el camp. Sí, allò fos el dia de l'entres, quina puta vergonya, nois, literal, quin patir, i tots allà cridant. Però bueno, què hi farem? Si és que ja ho diuen, la primavera la sang altera, i per això mateix, immersos en aquesta magnífica època de l'any, parlarem de l'esport on 10 megatorres lluiten amb emoció per ficar una pilota dins una canasta. Sí, avui és el dia de parlar de l'esport de la cistella i la pilota Spalding. Per això mateix portem un convidat fora de sèrie, perquè ens expliqui com es viu des de dins l'èlit del bàsquet i què significa jugar al Palau amb milers de tarats cridant com si no hi hagués demà. Evidentment, farem tertulieta, on poc que n'estarem, evidentment. Des del nostre meravellós plató, també portem aquí el noi que és el nostre pivot, eh? Rei, com estàs? Què tal? Bé, bé, molt bé, però acabem una mica la tertúlia. No hables. Ah, vale. Amb les seves magnífiques meravellositats. Després vindrà la nostra gran col·laboradora, que en aquest cas juga aquest meravellós esport. I com sempre, no podem faltar sense presentar el nostre rei de la sala de màquines. Xau Verdaguer! Sí senyor, un fort aplaudiment! Xau, xau! Grande! Com sempre, en màquina. Conrad, Marina, guapíssims! Què tal, com esteu? Doncs molt bé, estic molt bé, estic molt contenta. Acabo d'aterrar gairebé, vinc de Gran Canària, de visitar una amiga. L'Andrea, que sé que escoltarà això. Andrea, una abraçada. I res, molt contenta. Es viu molt bé a les Canàries, tio. Sí? Molt, o sigui... Tot molt barat, no? Sí, dia de sense platja... Sense impostos, tio, clar que sí, sense impostos. I dia de... T'aixeques, te'n vas a fer surf, et dines un poc allà a la platja, a la tarda te'n vas amb els col·legues a fer skate... És que només es fa això, gairebé. Que bé, has viscut, o visites. No? Però molt guai, no em veieu morena. Sí, bastant, déu-n'hi-do. O sigui, no s'estudia, no, allà? Bueno, no et creguis, la meva amiga va a la uni i em sorprèn que de les mus vagis a la uni, És que Gran Canària, tio, no linka fer moltes coses, eh? No, la veritat sí, és que... I els dies a vegades són una mica serios. El Con, quan van a cedit a Verona, no van anar ni un sí. dia a la uni. Vaig és que jo sempre veig aquest contrast, saps? Vaig anar un dia, vaig parlar amb el professor, me'n recordo, vaig prendre un cafè amb el professor en italià, que no em vaig enterar de res. Li vaig preguntar si la màfia a Verona existia, em va dir que no. Em va dir com que vale. M'anés una mica a la merda i no vaig tornar a classe, lògicament, tio. Escolta'm una cosa, explica'm als nostres oients què tal estàs, que només parles de Verona i de les teves aventures, tio. Tio, doncs estic molt bé, molt catxondo de tornar aquí, tio. Cada vegada que entro aquí és com que m'entra una energia apassionant, tio. La paraula catxondo està... Porto dues hores, tio, abans del programa super alterat. I, tio, l'Àlex i jo, no sé si ho sabeu, però aquest fin de setmana a veure, com ha dit, el Mini, el Johan, sí, el nostre filial. El postureo. I vam conèixer, tio... Aquí. Jo crec que un personatge històric ja a les nostres vides, veritat? De fet, el volem portar. És un noi d'entre 6 i 8 anys. Es diu Manel. Es diu Manel. Qui és? Bueno, tenia la mandíbula com una mica cap endavant. Parlava així. Bueno, visca el Sabadell, endavant. Era aficionat del Sabadell. Que mono. Era un xaval de 7 anys, vale? Una mica... Amb qui anava? Anava amb el seu pare i el seu germà. Vale? Ell tenia una caixa enorme de palomites. El seu pare no parlava, estava amb les ulleres de sol animant el Sabadell. L'altre germà no parlava i ell estava tot el rato. Visca la nova Creu Alta! Tot el rato així, mirant-nos així, en plan, no animeu al Barça que us mataré després. El tio, sí, mirava a la grada... d'aquesta bona animació que tenen al Sabadell i els mirava amb goig, saps? El germà intentava pillar crispetes, però tota l'estona ell amb la boca plena de crispetes les amansava. És que la nova Creu Alta, li faltava el palillo de... sí, aquest sí. Nano serà molt... Acabarà ja, cada no? vegada que s'apropava un jugador a la banda li deia... i no se n'entenia absolutament res. A l'acabar el partit li vam preguntar el nom perquè el Con i jo ens vam mirar i vam dir Manel, o sigui, aquest tio volem aquest tio que surtis teu. Al nostre podcast, i ens va dir que no sé si era David o Manel. Llavors, al final li hem dit que és Manel, no? Clar, igual no us ha fotut ni puta gràcia, però en aquell moment ens va fer molta gràcia. No, sí, que mono, sí. Imagino els dos allà comentant la jugada. Sí, Manel, sí, t'estimem sí. molt, una abraçada. I fort. També, tio, he de comentar, tio, una altra cosa, perquè em surt dels ous. Ha nascut un nou poeta al món, no sé si ho sabeu. Sí, i ha escrit unes noves línies, a veure què us semblen, d'acord? Que diu així, ha fet una cançó, ha fet un àlbum de 23 cançons, i en una d'elles diu una dominicana que és uva bombón, la de Barcelona que vino en avión, y que dice que mi bicho está cabrón. Yo dejo que jueguen en mi corazón. Quisiera mudarme con todas pa' una mansión. El día que me case te envío la invitación. Muchachos, deja eso, ey. O sigui, jo surto
Jo surto al Parlament dient això i jo vaig a presó, tio, jo vaig a presó. I tothom està escoltant aquesta cançó, tio, això està fatal. Això és veritat, eh? És que no ho entenc. I la gent recolzava molt a Bad... És Bad Bunny, no? És Bad Bunny, sí. En plan, bueno, és com tots els reggaetoneros i al final... Tots... No, no, no. Subitxo està cabron. Però sí. Bueno, no ens entretinguem amb tonteries. Vinga, va. A veure, va, realment... Bad Bunny no ha vingut avui. No, no crec avui que no ha vingut el Bad Bunny. Avui ha vingut algú millor. Doncs quin remei, no? L'haurem de presentar com Déu mana. Sí, perquè està callat allà el pobre agafant-se ja les ànsies. No entenc-lo ja, home, que parli, joder. Ara et presentarem. Quina bona vida, tu. Calcomeros, calcomeres, amants del bàsquet, que escolteu aquest podcast pel puto convidat que ve avui, la mare que ens va parir, primer professional que arriba al nostre plató, aquest tio que va jugar a les categories inferiors de l'Ametlla de Mar, va aterritzar a Can Barça i amb 16 anys ja era campió d'Espanya, amb el cadet masculí, sí, amb la joventut de l'època que li caracteritzava. Aterritzant el filial del club per demostrar les seves habilitats, disfrutant d'alguns minuts amb el primer equip, va decidir més tard marxar al Girona, on ell el va pujar. I quina locura tot. Ei. I així, sembla Urana, decideix més tard, la temporada següent, començar una aventura recorrent món, marxant a l'Umea, un equip suec que té tota la pinta que, a més de deixar detalls de qualitat amb els seus meravellosos canells sota l'aro, s'ho va passar de conya. Jugant a primera divisió del país, ara ha tornat a Espanya. Imaginem que, bueno, pel sol i perquè aquí es jala la conya, ja ho sabem. És com el Gullifoc. Milita al club de bàsquet Benicarlo, municipi valencià, on la paella imaginem que està boníssima. No tinc ni idea, tio, eh? Benicarlo. Per acabar, ojo, que aquí no acaba la cosa. A més de tot això, ell és cantant i fot una música espectacular. Esperem i estem escantats d'escoltar alguna cançó seva. A veure si el rei vol. Benvingut, Max. Calcom és casa teva. Seu, disfruta, que avui ens ho passarem molt bé. Un fort aplaudiment per Max Esteban. Bravo! Visca el Barça. Ah, moltes gràcies per aquesta benvinguda. Mai te l'havien fet així, no, no, la millor presentació que m'han fet en tota la meva vida, però sense dubte. Ha suat i tot, el tio. Max, és un plaer... Bueno, és que... Suant, de veritat! Cap de setmana dur, eh? Max, és un plaer tenir-te aquí, de veritat. Sí, tio, jo estic molt content. Sí. Moltes gràcies, igualment. A mi em fa molta il·lusió, perquè, bueno... perquè la gent no sàpiga, sóc molt amic de la Marina, sí. I em fa molta il·lusió estar aquí. Sí, sí, és un plaer, sabia que seria... Perfecte. Feten. Bueno, Marc, al final... Max. Marc, no sé. Últimament, tothom em canvia el nom a Marc, eh? En sèrio? Sí? Sí, sí, és més trist perquè ha sigut la meva parella la que m'ho està canviant, llavors... Ojo, eh? Em preocupo, però porto una setmana que m'ha dit Marc per tot arreu. Mon germà es diu així, tio, li anaven a posar Max i l'últim moment ma mare li va donar un euro i va dir no, Marc, i però anava a ser Max. Molt amor, tio, molt guai. Bueno, al final ets un noi que has estat a la Masia tota la vida. Porteu la mateixa vida, Gavi, Ansu i companyia? Sí i no. O sigui, des de que ens aixecàvem, jo al final, jo vaig estar a la Masia però a mitja jornada, diguéssim, mitja pensió que li deien. Allà hi havia els jugadors residents que dormien i feien vida 100% i els que, com en el meu cas, que vivíem a prop, doncs dormíem a casa i feien només vida de dia. Llavors, des de que jo m'aixecava fins que anava a entrenar, sí que era més o menys feia el mateix. Després, bueno, ells anaven a entrenar amb les botes a la mà i ja està, i nosaltres amb tota la motxilla, amb la tovallola, amb... Sí, sí. Hi havia detalls que canvien, però bueno, bàsicament més o menys sí que bastant semblant. Tu anaves pel carrer i sabies aquest fa hockey, aquest fa tal. Se'ls veu, no? Tu veies com més gran era la motxilla que portàvem, era d'una secció inferior, saps? Vale. De futbol amb el botiquí, amb el botero i tal, nosaltres amb la motxilla petitona amb quatre coses, els de hockey amb els sticks, amb tot, anàvem creixent. Clar, tio, però tu al final has complert un somni que la majoria dels meus col·legues m'agradaria... O sigui, jo crec que els agradaria tenir-los, no? O sigui, la realitat és que tu has jugat a categories inferiors del Barça, has debutat amb el primer equip... I el Palau Laurana t'ha aplaudit. Com és això? Ens encantaria que ens ho expliquessis, tio. És brutal, perquè jo vaig començar a jugar al meu poble de molt petit i jo era molt, molt, molt dolent, el que era molt alt. El meu pare són alts i jo era molt alt, però molt, molt dolent. I de cop, allà, bueno, amb el bàsquet, territorialment fan uns programes que es diuen PDP, que són els més bons de cada comarca, com que els ajunten a la vi, diguéssim, a mini, que és com a la vi de futbol, els junten i fan com tanificacions perquè, doncs, si estàs en un club amb menys recursos, doncs que puguis evolucionar i de més. Sí, això ho fa la federació. I allò, doncs, quan jo era mini, això a la vi, em van portar al centre de la meva comarca. I jo me recordo que el meu pare, en aquells entonces, deia... El Max, li deia a mi mare, el Max no serà mai jugador de bàsquet. Perquè jo era el que em quedava quiet, veure com tothom corria i jo no em tirava al terra per cap pilota. I llavors vaig anar allà i el meu pare on hi ha el cotxe. T'imagines que un dia fitxo pel Barça? En sèrio? I al cap de dos mesos que es va acabar la temporada, hi havia un entrenador del Barça a la cantera, que era de Mollet, i va dir, hòstia, hi ha un tio d'Ametlla molt, molt alt, tal,
I de cop el meu pare, escolta, que el Barça t'ha trucat per anar a fer unes proves. I jo, què dius, què dius? I el meu pare, que sí, que sí. Jo tenia 11. Però no eres el millor del teu equip. No, no, ni el millor, i el pitjor era el pitjor. No, era molt dolent, molt dolent. Però eres molt, el quan medies amb aquella edat, amb 11 anys. Jo media... Mira, jo quan fitxo pel Barça amb 11 anys, a la revisió mèdica em deixen un 74. Hòstia, puta! Ja he vist. És que... Llavors, clar, imagina't, el Barça, jo, com si no té cames, o sigui, porteu un tio d'un 74, hòstia, saps? Que heavy! I em van fitxar allà arrullant els xavals que tenien por de tu, tio. Amb la pilota Spalding, t'imagino allà, suant com jo estic ara, allà, pam, pam, o què? No, sí, no? Sí, sí, el tema és que a mi, i clar, jo, hi ha 2 anys de la vi, no? Doncs el meu primer any de la vida a mi ja em van treure de la vida perquè era molt, molt alt i em van dir, el Barça em va dir, clar, el Barça no té la vida, comença a infantil. Clar. I van dir, ens l'emportem ja perquè si no ens l'emportem un altre equip. Em va trucar també la penya, el Joventut, llavors clar, era un tio, devia ser dels tios més alts de la meva edat, claro, per Catalunya, claro. I van dir, l'hem de fitxar. Serà el teu nom a tot arreu. Però vaig estar 2 anys que volia deixar el bàsquet, eh? Sí. Hòstia. Perquè era molt dolent, jo veia tothom, clar, el Barça, la gent era bona, jo no, i clar, veia tothom córrer amunt i avall, jo... Però dolent perquè eres descoordinat per ser tan alt o... Una mica, perquè... sí, era descoordinat, també venia d'un club on tampoc... Tampoc era tan claro, humil claro. De poble, tampoc m'havien ensenyat a bàsquet, jo al final feia punts al meu poble perquè tirava jo 7 vegades fins que la ficava perquè ningú me la treia, saps? Que guai, tio. Però va ser, i arribo allà al Barça, que vinc de jugar, doncs, bueno, un pavelló, algun dia jugàvem a l'exterior, arribes a la ciutat esportiva, buah, servei metge, revisió, primera revisió, jo acostumat a me deixen i et pesen allà. Claro. La fia de la mano, del tobillo, a veure quan creixerà, a veure proves. Que heavy. Anava allà flipant, flipant. I alguns, una pregunta, eh? Alguns col·legues teus de quan tenia, quan vas entrar, es van quedar pel camí perquè no van arribar a l'alçada, suposo, no? Perquè no van créixer l'ús parat. Clar, és que el tema... Ah, sí? Sí, perquè pensa que, clar, jo entro sent molt alt, però molt poc desenvolupat. En canvi, hi ha altres nanos que entren, potser sent més alts o menys, però ja molt, molt, molt desenvolupats. Llavors, clar, potser als 14 o als 15 anys, doncs, els altres nanos es van desenvolupant més, van millorant aspectes físics, sobretot, que no, doncs, que de petit no tens, doncs, aquests nens estan més estancats en aquest sentit perquè potser ja havien fet un canvi físic més gran. Claro. Llavors sí que es va notant. Més que alçada, jo crec que en les categories bases és el desenvolupament físic, que afecta una mica més. Allà el nen de 15 anys li surt la barba i ja està fora, tio, ja no creixerà més. Li diuen, mal por culo. Sí, sí. Què t'anava a dir? Després de tots aquells anys que estàs tu a Can Barça treballant, aconsegueixes que el míster un dia et truqui i et digui, Max, volem que juguis al primer equip. És que això és molt bèstia, tio, perquè jo a vegades ho parlo i jo vaig estar al Barça des dels 11 als 21. Uh-huh. O sigui, vaig veure passar a la porta, el Rossell, el Bartó. O sigui, vaig veure passar un munt de gent i jo seguia allà, dic, pues jo no sóc ningú i estic aquí, i va directiu, no sé què, que la meva època del Barça de futbol, després una època del Barça de bàsquet que és brutal. Sí. Clar, jo estava allà, veient-ho tot des de dintre. Anava als findes a veure el Palau, el primer equip, perquè ens convidaven els de la base, i clar, Eurolliga, els campions de no sé què, amb el Xavi Pasqual, ja, ara, se'n va el Xavi Pasqual, l'entrador nou, tal. I de cop, quan jo era júnior, que aquesta història sempre l'explico, perquè jo tenia 16 anys. Vale, jo estava vacances de Nadal. Mm-hmm. D'acord. Jo estic a casa, la meva àvia és d'un poble d'Aragó molt petitó. Jo estava allà amb la família i de cop m'escriu el delegat del meu equip, del júnior, diguent-me, mira Max, t'escriurà un senyor que és el delegat del primer equip. Hòstia. I jo. Quina locura, tio. Jo, digue'm alguna cosa més. I de cop rebo un missatge d'aquest senyor que em diu, Max, el dia 26 de desembre has de venir a entrenar amb el primer equip. Hòstia, després del caldo, tio. Però clar, la pilota tenia, aquí. Però jo tenia 16 o 17 anys, i jo pensant... Vaya regal de Pare Noel, tio. Clar, i jo pensant, què vaig a fer amb el primer equip amb 16 anys, 17? Clar. Resulta que és que a la Lliga Espanyola hi ha una normativa de que, ara no sé si és la mateixa, crec que sí, que a cada partit ha d'haver 4 jugadors de formació convocats. Sí? Llavors, en aquell dia... Els lesionats del primer equip eren tots, eren a Navarro, eren jugadors que eren espanyols, per claro, tant, claro. Feien falta els espanyols. Claro. Els més grans que jo que hi havia eren estrangers, llavors no comptaven com a cupo, que es diu. Llavors me recordo que em truquen i em diuen, vés a entrenar el dia 26. Jo, sí, sí, tal. Estava 2 hores i mitja de Barcelona. Sí. I a mi mare, ah, però és Sant Esteve, la família. I jo, mama, què família, què família? Suda. Llavors, vinc a Barcelona per entrenar el dia 26... I em diuen, no, si et convoquem pel partit del dia 28. Dios. O 27, 28, 29, no sé recordar quin dia era. Partit contra Real Madrid. Hòstia. No, en sèrio, Max? No sabia això. Partit contra Real Madrid a casa. Amics aquí, merda. A casa. Dios. I jo arribo el primer dia a entrenar, entro al pavelló, em fan anar com una hora i mitja abans per si m'havia de fer algun bandatge i tal, i entra el Navarro per allà, mira el Marcelinho Huertas que està al Barça i diuen,
aquest tio qui és? Aquest tio què fa aquí? Jo, uah, cagat, cagat. Jo, clar, que la bomba. Tio, tal. Sí, sí, i bueno, vam entrenar allà, que no vaig entrenar pràcticament perquè és molt tàctic prepartit, que ja no sabia res. Arriba el partit i la primera vegada que jo trepitjo el Palau com a jugador i sortim a l'escalfament, el Palau 8, encara no havien obert les portes, jo escalfant, supermotivat, ficant-les totes, va, jo sóc tirador de triples, pues ficant triples, uah, feia mates i tot, volava, estava... Uf. Inspirat. Finíssim, finíssim. Home, és que... Entrem a fer la xerrada i quan sortim, el pavelló ple. Però clar, jo no me'n recordava. Surto pel túnel de vestidors així, aixeco el cap, rugiendo, el pavelló ple contra el Madrid, era l'època del Xavi Pasqual, que rugiendo. El Barça anava top. Dios. Em cago. Em dona algo. Em cago a sobre. Ja, començo a tremolar, a tirar així. Buah, només feia entrades sota l'aro, no podia tirar. Fins que ja la primera jugada del partit, a l'Esonja va fotre un mate, un jugador que tenia un mate així a la cara d'un pivot del Madrid. Em vaig aixecar sense voler de l'eufòria i ja vaig estar tranquil. Que guai, però, tio. Brutal. Però vas sortir a jugar o no? No, no. Ah, vale. Millor, millor. No, hombre, ja, és que em posaria... I desmaio la pista, jo crec. Però I a sobre cagar-la i tot, no, no. L'experiència brutal, perquè al final, després més gran, ja com alguna vegada ja havia anat a entrenar, doncs com que ja m'havia fet més la idea, però de sí, veure'ls sí. per la tele, de dir, jo vull arribar aquí, i de cop, per Nadal em truquen, demà passat aquí, demà passat aquí el partit, jo com si fos un mes, uai, jo flipava. Flipar amb colors. Perquè, el somni del con, eh? Perquè es porta, perquè es porta, per exemple, a la Masia, a la secció bàsquet, hi ha molts internacionals de fora? O la majoria són espanyols? Al principi, depèn la generació, però normalment quan la generació de, del Barça, dels jugadors nacionals són més potents, doncs no n'hi ha tants. Quan és més fluixa, doncs n'emporten més. A la teva n'hi havia molts espanyols. A la meva hi havia, sí, a la meva eren bastants. Vam tenir una generació de les millors que ha passat per la cantera, sí. Vam guanyar una mica, doncs, pràcticament tot i tal. I sí que teníem bastants nacionals. Mm-hmm. Teníem un parell d'estrangers que ens complementaven, però sí que hi ha hagut generacions on 4 o 5 sí que són de fora. Sí, és que, sí, hi ha molts croates i sí, molts... Sí, per allà... Són molt bons. Normalment sempre, perquè americans i així, no, al bàsquet professional sí que n'hi ha molts, però a cantera no gaire, perquè per, imagino que per llicències, papers i tal és més complicat. Mm. Però sí que europeus, sobretot, croates, serbis, que allà són una escola de bàsquet molt bona, i després sempre doncs, alguns africans, pivots normalment, que complementen. Jo et volia fer una pregunta, tio. A mi els meus amics que entrenen de bàsquet sempre m'han dit, no, és que les lligues europees de bàsquet són més tàctiques, es practiquen més jugades, en canvi, per exemple, la NBA sí que és més rotllo individualisme més sí, pur. Sí, fer el show. Jo volia que tu m'expliqués una mica com ho veus tu com a jugador, si podries anar allà a jugar a la NBA i ells podrien vindre aquí fàcilment o no. Sí, mira, això, de fet, el Luka Doncic va fer unes declaracions quan portava una temporada de la NBA que va dir, la NBA és més fàcil anotar. I clar, tots els americans van començar a dir-li que el tio venia de jugar al primer nivell europeu. I és veritat que tàcticament és molt més complex el bàsquet d'aquí. Vale. Hi ha moltes més jugades més desenvolupades. Al final als Estats Units hi ha molta jugada, però molt, molt simple, d'un bloc aquí, un tall per aquí, pues un aclarado per tal. Llavors, més sí que... punts, més show, exacte, no? És, sí, és molt més... Jo diria que és un bàsquet molt més ofensiu al nivell de que pues, potser si tires el segon 3 de començar la possessió no passa res. Aquí pues, s'intenta treballar una mica més la situació. Claro. També és veritat que bueno, aquí és com que per la manera que juga Europa és com que si fas un error precipitat com que penalitza més que Amèrica, que tires tantes clar. Vegades que dius, bueno, pues si perdo una pilota no passa res perquè d'aquí 10 segons la torno a tenir. Clar, i aquí no passa això. Aquí és molt més un bàsquet molt més desenvolupat a nivell de construir, no? En atac, en defensa, sí. de intentar... Pues, més interessant, clar, igual. Més també destruir el que fa l'altre equip. No? Si jo sé que tu jugues això, pues jo penso com fer perquè tu no puguis fer això... Als Estats Units pensen, aquest equip fa això, vale, pues el defenso així, però jo em centro en el que jo faig. Aquí potser vale. es va barrejant una mica les dues coses, saps? Uh-huh. O sigui, és una mica més complex. Clar, aquí potser és el que dius tu, no? O sigui, es treballa molt més la defensa de bloc. Jo, de veritat, tampoc en tinc gaire idea, però sí que has vist que la NBA es foten la de punts. I aquí és com que sí, molt sí, més tranquil. Potser veus un 70-86 i allà un 100 i pico contra un 100 i pico sí. i dius, on van els malalts aquests? Bueno, perquè aquí estan més treballats els equips, allà és més puro show, no?, que es diria. Sí, allà es nota molt també el procés de formació dels jugadors. Aquí a Espanya i a Europa en general hi ha molta bona cantera de treballar no només pues, que un jugador sigui capaç individualment de fer alguna cosa, sinó també de treballar el que és el joc col·lectiu. Clar. Els Estats Units és més de molta tècnica individual. Llavors els jugadors, els americans, els veiem capaços de ficar uns tirs des de qualsevol lloc, fer uns canvis, uns moviments super bèsties, però a l'hora del bàsquet general el concepte pues, és diferent. Per exemple, a les lligues on he jugat jo aquí a Espanya, sense primera no tant, perquè ja no, els jugadors americans que arriben pues, ja són jugadors de més nivell, però sí que ja, molts equips de les segones divisions fitxen americans per complementar els equips, el perfil americà anotador així que podem veure sí. a la NBA, i hi ha molts que no...
que fitxen a les lligues LEP i després els fan fora o marxen perquè no s'adapten al joc d'aquí. Clar, tu has jugat algun cop contra algun equip de la NBA? Jo he jugat contra l'Oklahoma City Thunder, del Westbrook i tal. Sí. No vaig sortir pista, però estava allà al partit. Vam fer una exhibició contra el Barça, el primer equip del Barça, i vam anar a diversos joves allà, al Palau Sant Jordi. Brutal. Quina locura. Sí, sí, jo m'agrada, jugant la malla amb el Russell Westbrook, amb jugadors d'aquests, i pensant, però si jo jugo amb el 2K, amb aquest tio. Clar, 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 clar. M'està donant ara aquí mateix la mà. Hòstia, que fort. Bèstia, bèstia, bèstia. Hòstia, Max, i després de tot això, que passes per Can Barça, marxes al Girona. Marxes al Girona i jugues a la segona plata, que és com seria com segona divisió aquí a Espanya. La meva pregunta és, l'equip és del Marc Gasol? Sí. Pot ser, no? Sí, sí. És com l'Andorra, però més a l'oestia i de bàsquet, en aquest cas? A més, que el Marc Gasol, ell va ser cantera del Barça, va jugar al Barça, vale. I el van fer fora, va marxar, no sé com va anar, i se'n va anar a Girona. I és com, va ser com la primera experiència professional que va tenir el Marc. I es veu que va estar molt còmode allà, llavors el club, per problema de calés, va desaparèixer, i al cap d'uns anys ell va dir... Vull tornar, que a Girona tinc un equip de bàsquet. Que guai. Va muntar el club, van començar des de baix, van anar pujant. L'any que jo fitxo estaven a plata, aconseguim l'ascens, i bueno, i ara estan a or i intentant fer equip, el Marc està jugant, intentant pues, lluitar per... El Marc deia que ell es volia retirar a Girona com per donar les gràcies al suport que sempre ha rebut d'allà, i bueno, el seu objectiu és portar l'equip a primera i retirar-se jugant allà. Que guai, tio. I és o sigui que porta pocs anys, el Girona. El Marc? Sí, estava a la NBA. Sí, va arribar ara. No, dic al club. El club club relativament nou. El que hi ha molta gent que està portant al club, que gent professional que l'ha portat ja quan era a Casballo, quan que ha estat involucrada amb el bàsquet de primer nivell, però és un club relativament nou. Clar, tu et marques la sobrada, puges l'equip a primera i dius, bueno, ara que ja he pujat l'equip a primera, marxo a Suècia, no? Un anyet? Suècia molt top. Suècia molt top, després si voleu parlem, però amb el Girona també hi ha una mica de dilema en el sentit que hi ha molta gent que... Perquè va ser l'any de la pandèmia, l'any que pugem. Hòstia. Vale. Clar, no es va acabar la lliga. Llavors hi ha gent que diu, no, veu pujar despatxos, tal... Perquè la Lliga, en aquell moment, la Lliga de la Plata hi havia dues conferències. Llavors, vale. Els guanyadors de cada conferència pujaven i lluitaven entre ells per pujar i de més. Sí. Què passa? Que no es va acabar la Lliga. Llavors, en el moment de la classificació van dir, els tres primers que hi ha, pues, fan l'ascens. Vale, això va passar molt també al futbol, a categories inferiors. Llavors, nosaltres que érem primers en la nostra categoria, però ens vam juntar amb l'altre, estàvem a dalt igual, però hi havia equips que deien que ens guanyaven... que no van arribar a jugar en contra. Llavors per això sempre diuen... Però bueno, la realitat sí. És que vam pujar l'equip, ens ho mereixíem i clar. Clar que sí, clar que sí. L'escena és teu, no? Exacte. Currículum. T'ho estic aprenent molt, avui. Estic molt content. Sí, està guai, tio, molt guai. Bueno, per últim, tema Girona. Girona molt bonic, no? Molt maco. És molt maco. És una ciutat... Jo no havia estat un parell de vegades. Me'n recordo que havia anat a l'escola, de l'excursió. Sí, i tal, allà. I sempre hi havia turistes, eh? Perquè van gravar una escena de metros, Game no? of Thrones i tal. Ah, no. Meu. Sí, la 3 metres també, però... Ah, pot ser. Però la Juego de Tronos, sí. Juego de Tronos, les escales de l'església. Llavors, sempre hi havia gent fent-se fotos allà. Ah, bueno, sí. Donava igual l'època de l'any. Però és una ciutat molt maca. Sí, és un nucli urbà, és molt maco. És petita, no, per això? Sí, no, sí comparat... O sigui, el centre històric, Barcelona, sí. Així, és bastant petita. Bastant petita. Però està molt ben cuidada, ferreta, és molt maca. Sí. Hi ha ferreta, sí. Sí, sí. De dilluns a dijous, per això. Perquè hi ha molta gent de fora que estudia, llavors marxa els finders i tal. Clar. Però hi ha molt bon ambient, a Girona es viu molt bé. Viu sí, molt no? I bueno, després al final te'n vas a Suècia, a l'Umea. A primera divisió de Suècia. Vaya personajes tenia el Max allà. Allà la penya també és superalta, no? Allà sí, molt rosa i alta. Sí, i escala bé. Però qui t'envia a Suècia? Per què Suècia? Mira, el tema és que a Suècia l'entrenador que em va entrenar era entrenador d'aquí català, que jo coneixia fa molts anys, i era un entrenador que volia fer el pas de ser professional, de pues una mica com els jugadors, no? De buscar-se una, era un entrenador jove, buscar-se una carrera, i troba l'oportunitat d'anar a Suècia. Arriba allà l'entrenador i veu que el bàsquet d'allà com que no està tan desenvolupat com el d'aquí. Llavors, bueno, comença a desenvolupar el bàsquet a clubs d'allà, a escoles, ara està ficat a la federació d'allà a Suècia, és entrenador a l'absoluta, seleccionador i demés. I em va trucar un any de dir, mira, vull, em quadres tu per al joc que tu fas, és el que jo vull posar aquí. Em va trucar l'any que fitxo Girona i vaig dir, bah, que Girona, tal, que és Girona. Cau l'any de Girona i dic, allà ve a Kobe i tot el rotllo, i dic, buah, ve de gust. I vaig trucar, encara vols que vagi a Suècia? I el tio, sí, però bueno, no et puc pagar tant com a Espanya. I vaig dir, m'és igual, vull viure, jo m'agrades com a entrenador, vull treballar amb tu. I vaig allà. Molt bona decisió, guapo, tio. I m'ho vaig passar. La veritat que a nivell de bàsquet em va servir molt. I a nivell de vida també. O sigui, experiència vital, brutal. Afició sueca, què?
molt, molt freda, tio. Molt clar, jo acostumat aquí... Com el clima. El calor, tio. Normalment hi ha molts ultras, els equips de... Sí. A tot el nord d'Europa hi ha molt, el hi ha molt és, allà la gent és molt responsable, tio. És com super, super quadriculada. Llavors, veníem de l'any de Covid. Llavors, clar, clar, allà... També és veritat. Allà no van posar moltes normes de Covid, perquè la gent diuen, no sortiu al carrer, i ho fan. O sigui, fan cas. Clar, clar, clar. És com aquí. No, com claro. Llavors, clar, ja deien, no feu això i la gent ho feia. Llavors, aquell any, quasi tota temporada no es podia tenir pública al pavelló, llavors em va faltar viure aquella experiència, yeah, perquè allà, clar, una primera divisió s'omplia el pavelló, però fins a dalt. Que guai, tio. Però molt bé, la gent freda en el sentit... Per exemple, jo vaig agafar Covid allà. Vale. Jo vinc d'estar tot l'estiu aquí, amb el Covid a dalt de tot, i no l'enganxo, clar, no surto de casa, tal. Arribo a Suècia, no hi ha ni una mascareta, no hi ha normes, no hi com a tal. Res, clar, jo dic, aquí no hi ha Covid. I als dos mesos, juguem un amistós contra un equip, tot l'equip, pam, caiem Covid. Bueno. Em truca el doctor, i això és molt bo, em truca el doctor, com estàs, tal? Bueno, jo, very good, tal. I el tio diu, bueno, surt un parell d'horetes al dia a donar una volta. I, com sí, que sí, surti sí. A donar una volta? Tinc Covid, vull dir. I el tio li diu, això és Suècia, aquí tranquil, que si trobes algú pel carrer es canviarà la cera. Aquí no passa res. Tengo Covid en la frente, claro, ¿sabes? Un cartell aquí. No te acerques. Tengo Covid, no passa nada. I era octubre, ja feia fred. Sí, clar, sí, jo vivia al nord del país. Però que maco, menys 20 tio. Graus a l'hivern. Hòstia. Paisatges preciosos. Aurora boreal, tio. Preciós, preciós. Veies animals random por ahí passejant. Sí, de cop veies un mus, que li diuen allà, que és com un cèrvol enorme pelut, sí, d'aquests, i de cop es veus creuant per la carretera, per l'autopista, i tots els cotxes parats al mig de l'autopista, i els cotxes ja creuant. Clar, perquè són molt responsables, llavors els diuen, passa, mà, avui no tenen clar. Ni fotos ni nada. No, era els paisatges preciosos. I neu, no? Molta neu, molta, jo recordo que fotos. 4-5 mesos seguits amb neu. Sí, sí. Hòstia, que guai. Bueno, i per acabar la tertúlia, ara actualment jugues al Benicarlo. Què ens pots dir de tot això? Pues mira, l'estic molt content. A tot això el Max ha passat més duty free que ningú, perquè vamos, a l'aeroport se'ls ha tragat. Clar. Però a Benicarlo estic molt còmode, molt bé. He trobat, al final venia de Suècia, de fora, ara visc a prop de casa relativament, dues horetes, visc al costat de la platja, la gent allà em tracta molt bé, és un club molt familiar que vol créixer, llavors aquest any hem aconseguit donar un pas endavant a nivell de club i d'equip i tot, i la gent del poble superagraïda, allà pues, tothom em tracta superbé. Tu que gent, guai, La gent em tracta, em para pel carrer i em diu que al final és algo que jo personalment valoro molt, que allà on estigui la gent t'estimi, t'apreixi, sí, i dius que el que jo estic fent, que al final és la meva feina i és divertir-me, fa que la gent que ve a veure'm també es diverteixi, llavors a mi això m'agrada molt. Tio, i siguis un referent per molts nens, això és guai. Sí. Clar, i a més de tot això, estàs jugant al Benicarlo, la penya t'anima, Max, el millor, no sé què, però ets músic, tio. Ets músic. Sí. També l'animen per una altra banda. Sí, mira, jo quan estava al Barça, hi havia, és un club amb molta pressió, no? Llavors de petit és com que és, pot ser que de cop de dues setmanes s'acaba la temporada i et diuen, no segueixes. Llavors a mi la música sempre m'ha agradat molt des de petit i la feia servir com doncs, per no pensar en algunes coses. Hòstia, que guai. Sí, exacte. O sigui, ets la persona, de veritat, que més a prop conec que s'assembla a Troy Bolton, tio, perquè canta, jugues a bàsquet, tio, no sé si portes el 14, crec que no, perquè m'he investigat. No. Un tio alt, guapo, tio. T'ho imagines el Jordi Alba amb la guitarra? No. És que ningú jugador del Barça... A cap. Quan era un tio maco... De Troy Bolton, de tribut, el i per mi això és un piropo, Jo mira que m'he cantat totes les cançons del Troy Bolton. Hòstia, que no, guai, però té temazos molt guais. Podem posar un, Chao? És possible que es diu Azar. A la Maria li encanta. A mi m'encanta. A la Maria li encanta. L'he escoltat. L'he cantat molts cops. Doncs. Anem a escoltar a Max, a Azar. Esperando que valiera la pena los cifras que... Es una mica sad, però estic bé, És romàntico. Sí, tens bona veu, tio. Esperando tu respuesta y me quedé también sin ellas. Escribe muchos caminos regalándome enemigos y tú como si nada te vas. El estribillo es molt top. Ara. Sin casi aliento. Noies, enamoreu-vos. Y defendernos. Y te vas. Como si nada por la puerta de atrás. Y solo tu pasatiempo para hacerte olvidar. Está súper mola, muy bien. Gracias. Que guai. Azar, nois, azar. Quin plaer, tio, de veritat, haver pogut parlar totes aquestes coses amb tu, fer una mica de reconstrucció de la teva vida.
Però ara anirem amb l'estimada secció del nostre amic Tarat, que sempre ens porta coses molt guais. Tio, però tu ets un tio molt carinyós, tio. És que parles a tothom amb tant carinyo. A la meva mare li encanta com parles a la gent. Sí, ets molt carinyós, tio. Ja ho sé, ja ho sé, ja ho saben. Ja ho saben, ja ho saben. Ja ho saben, ja ho saben. Ja ho saben, ja ho saben. Ja ho saben. Bueno, què ens portes avui? Jo avui, tio, jo em vaig donar compte que venia el Max aquí. Vaig dir, tio, aquest pavo mereix 2-0-1. 2 metres... 0-1. Aleshores, m'agradaria que nosaltres quatre, abans de començar la meva petita secció, que us he portat una oda a les persones baixetes, classifiquéssim una mica les alçades, d'acord, de les persones. Aleshores, per vosaltres, què és una persona baixeta? A nivell d'home, eh? Per parlo d'home, perquè les noies, és veritat, que tenen uns altres estàndards. Doncs, per exemple, per mi, un home baixet seria de l'1,65 fins a l'1,70 i algo. Uh-huh. Aleshores, fins a l'1,80 seria una persona normal, una alçada normal. De l'1,80 a l'1,90 seria alt. I ja de l'1,90 fins a dalt seria superalt, no? Esteu d'acord amb mi o no? Sí, jo estic d'acord amb tu, però crec que el més important és el cor, tio. Sí, Àlex, la física, la física. Clar, ja després, de dos cap a dalt és torre. Sí, sí. No? Molt alt, sí. Molt alt. Sí. Aviam, jo agafo bastant el meu estàndard, saps? Si jo veig algú més alt que jo, doncs pues, consideraré que el tio és alt. I potser és una mesura baixeta, perquè jo soc baixeta, saps què vull dir? Si un tio fa 1,67 i per tu és baix això, per mi és alt, perquè... és més alt que jo, bàsicament. Clar, clar. No, jo això no, veus? Jo veig el Max i dic, quina passada. No, bé, òbviament, clar, passada. Destaca, no? I el, pues, un després us podeu posar de peu, eh? Sí, a l'acabat. Que guai. Una foto de peu. Jo tinc un test amb això. Jo dic, la gent molt alta és la que veus que es dona amb les portes, tio. Ah, sí. Amb les portes, amb el metro... Aquest punt, perquè normalment les portes estan a 2 metres, no? Llavors, sí. Jo quan veig això ja dic, aquest tio és alt. Exacte. El Coni i jo, si me'l foto aquí, no crec que arribem a... a superar-te. A superar-lo? Això ho hem de comprovar, tio. Ara ho comprovo. Però tu, però tu a sota. Sí. Però tu a bueno, sota. Tio. Ja veuràs que notaràs. D'acord. Quan vulgui rei, ja saps que... D'acord. Ciao, música. Vinga, doncs us porto una oda a les persones baixetes. Les persones baixetes. Com començar a pensar a parlar de nosaltres? Un sector que ha sigut exclòs de la vida dels esports, la vida sexual i la vida famosa. Perquè cadascú és del seu pare i de la seva mare. Però si els teus pares són alts, tens un futur assegurat, o en tot cas millor. Tothom s'imagina el típic home, no? Parlo d'homes perquè és el meu cas. Amb perxa, estil, prim i sobretot alt. Cony, a les pel·lícules els tios sexis sempre són alts. No pots anar per la vida sent baixet. Estàs predestinat a ser el simpàtic de la festa. El ja-ja-ja-ja-ja, que mono. Com que mono, tia? Si tinc més barba que el teu pare. No importa la barba que et deixis, mai. Si un xaval amb motxilla ispa que et supera en alçada i tu tens més de 20 anys, estàs fotut. Sempre seràs el graciós. Estic personificant-me massa, però el combo alt i baix per lligar funciona, però el problema és que només lliga un, que és l'alt. Això és vital. I és que és real, tio, és que és real, hòstia puta. Perquè ara els esportistes han de ser alts. El Barça de Guardiola ja no existeix. Xavi, 1,70. Iniesta, 1,71. Abans les persones baixetes teníem alguna cosa a fer. Ara, en canvi, estem predestinats a estar a la banqueta. Com el nostre amic Riqui Puig. Riqui, vine aquí algun dia, tot i que l'Àlex t'ho digui molt. Això no és veritat. Això és veritat, tio, això és veritat. Sempre el critiques. Aleshores, és molt fàcil viure amb adint quasi 2 metres, Max. És molt fàcil comprar-te sabates sense sola, Max. Sense és molt fàcil entrar a una discoteca i mirar tothom per sobre de l'ombro, Max. Jo no puc perdre-me a una discoteca, tio. No saps lo dur que és això. Sabeu lo dur que és això, tio? No poder perdre-te a una discoteca perquè no trobes els teus amics. Estem farts de que no se'n respecti. Estem farts d'olorar l'alè dels nostres amics perquè els arribem a la boca. Que olora merda, per cert. Doncs des d'aquí... proclamo que grans persones baixetes formen part del món actual. Us vaig a sorprendre. Daniel Radcliffe va rodar Harry Potter medint 1,65. L'escombra era més gran que ell. Però ja estava el tio, no? Tom Cruise, catalogat com un dels homes més sexis del planeta. Aquest tio ha rodat Mission Impossible, L'últim Samurai i Rain Man. Doncs aquest tio mateix 1,70. Abraham Mateo, un dels homes més pringats d'aquest país. 1,65. Pablo Motos, a part que el teu programa em sembla una merda, me deixes 1,64. Tranques i barranques són més grans que tu. Pablo, vine aquí. Pablo, vine aquí, que et donarem canya. Josh Hutcherson, per nosaltres, pítame l'arc. Ara us entereu d'aquí. Sí, no? Sí, sí, oi tant. 1,65.
No, tío, pítame el arca, el de los Juegos del Hambre. Clar, el Ross. Oh, el guapo. Ah, sí, sí, sí. Però com els seus llavis han fet LinkedIn amb els de la Jennifer Lawrence, ah, sí, suda sí. La polla a la seva alçada. Oh, perquè aquesta dona igual. Col·laboradors, Max, jo us faig la pregunta. És una putada ser baixet? Et porta inconvenients a la vida? No! El pot petit, la bona confitura. S'han trobat a molts castells antics llits de les famílies reials que medien aproximadament 1,50. Què significa això? Això significa que les persones baixetes tenim sang reial, més que vosaltres. Per què no canviem l'estigma? Quan més baixet, més sexy. A la història, la gran majoria de persones que se'ls ha anat al cap o l'han liat per de són baixetes. Yuri Gagarin, no sabeu qui collons és, veritat, jo us ho explico. Cosmonauta i pilot soviètic que es va convertir en el primer home en viatge a l'espai exterior el 1961. 1,57. Era bàsicament un Ferrari, yes, que anava per la nau. Einstein, físic alemany d'origen jueu, catalogat com el científic més important del segle XX, 1,70. Ni Napoleó, ni Sarkozy, ni Berlusconi, ni Mozart, ni Gandhi, ni Attila, el que es va rebentar l'imperi romà al segle V, van arribar a medir més d'1,70. Aleshores, debats de llargada de pene a part. Bueno, no. A part, no. És important, sense ser massa tarobàsic o unga-unga, L-P-L-L, qui la té més gran? Algú baixet o algú molt alt? Això us ho deixo a cadascú imaginar-vos. Perquè a vegades tu veus un goril·la tot ciclat a la porta de la discoteca i per les proteïnes i les anabos se li ha quedat una pitxeta així. Claro, eso es natural. El que està clar és que cadascú és del seu pare i de la seva mare. Es pot ser alt, baix, castany, pèl roig, el que et surti dels collons. Però quan menys t'assemblis al Vinícius Júnior, millor. Bravo! Bravo! Doncs no m'hi semblo res, ni el Max tampoc, menys mal, tio. I això, tio, que l'alçada és molt important. Parleu vosaltres. L'alçada és molt important perquè al final sí que és veritat que un home, parlo d'homes, sempre, sí, perquè sí. És el meu cas, quan més alt, millor, tio, perquè tens més perxa, tens més planta. Sí, té més avantatge realment. I té més avantatge realment. Jo crec que el pot petit es troba la bona confitura, com tu has dit, amic meu, però a més és que el centre de gravetat a l'hora de jugar a alguns determinats esports, com per exemple pot ser el futbol, és molt menys probable que et tirin al terra, tio, perquè tens el centre de gravetat tan baix que et donen amb la cadera, tio, i a mi això m'ha passat, saps? No, tu intenta-li robar una pilota a un tio d'un 90, és impossible, tio. Bueno, però acostumen a estar molt prims els alts, llavors tu si tens més massa... Ja, però tampoc es tracta de ser baixet i ser un puto tanque. Saps el que vull dir? Perquè al final és baixet, botijo. Ui, un botijo, saps? Clar, no, tio, no. Jo crec que al final som, com has dit tu abans, ens hem d'adaptar tal com som i treure les nostres avantatges competitives depenent de quina fisionomia tinguis. Cony, doncs jo sóc baixet, tio, ho tinc acceptadíssim, però també em pensava que no em sortiria barba i mira ara, tio, tinc barba, saps? Que mon pare no té ni un pèl, saps? Ja, al final, tio, hem de treure conclusions positives de tot. Aquest tio és un tio que és molt alt, pues al final jugar a bàsquet i nosaltres doncs no podem, tio, no podem a menys que tu no et pugis als meus ombros, tio, ja ho hem parlat molts cops. D'acord. Però jo discrepo una cosa aquí, mira. Quan me deixes? 1,63. Dilo. Jo 1,70. Però que mentider, tio, hòstia, aquest tio és un mentider, tio. Jo 1,70, tio. Aquest any... Jo 1,65. El màxim anotador del meu equip aquest any ha sigut el jugador més baix. 1,75. Bueno, clar. Però clar, 1,75, tios de 2 metres. Clar. Pensa que jo al bàsquet sóc alt, però sóc dels mitjans, entre cometes. Jo jugo d'alè, escolta-alè, que és dels mitjanets, i després els pivots, la pivots, que són més alts. Exacte. 2-10, fica-li. Exacte. Pues el més baixet del meu equip, el base, americà que teníem, màxim anotador de l'equip. Hòstia. Vull dir que a vegades... Mira, no, sí, hi ha jugadors de la NBA que m'havien mesurat 1,70 o sí, alguna sí, cosa sí, així. I a més, tio, el teu que més feliç t'ha fet del món és que quan m'havia 1,63, 1,64 també... Això és veritat, és molt baixet. 1,68 o 1,69, em sembla. Ah, què dius, tio? Sí, no arriba al 70. Això posa d'injecció, això. Clar, clar, exacte. Jo crec que això ho haurien de prohibir, tio. No poden hormonar xavals, tio. Després es queden locos, tio. Bueno, aquest ha sortit bé, però saber quants, no. I no ho sabrem mai. Clar, tu perquè... potser sí, eh? Estan allà a dins, ojo. Que un dia però... li explota un ull i dius, hòstia, què ha passat? No sé, li fotíem això, el mateix tractament al nano, tal... També s'hauria de parlar d'un tema molt interessant que al final ens interessa als quatre i no ho estem parlant aquí, no s'està debatint. És proporcional l'alçada de la pistola o no? O és no? Que... Jo a tu no t'ho preguntaré perquè et tinc molt de respecte. Saps? Però jo... Jo crec que sí. No ho sé. Jo no ho sé. Jo no ah, no, sé. Però en plan... Ah, que sí es proporciona. No. Mira, jo... No parlaré de mi, però... Però jo he vist molts tios... Jo he vist el Max amb boles, de dir, a la platja, eh? Hòstia. Però... No, amb les ombres de la nit. No em deixes malament, eh? No, òbviament. Per això he dit que no és proporcional. Jo el col·le he vist despullat. Tu no m'has vist despullat, tio. No ho flipis, perquè sempre explicaré que tu no m'has vist despullat ni em veuràs, tio. Bueno, la realitat és que al final jo crec que això ho hem de deixar a la imaginació de cadascú i que pensin el que vulguin.
tot i a l'experiència. Bueno, però sí, una mica mita, diria jo, Pot ser. Jo he vist molts tios despullats. Claro, tu. He compartit vestidor amb molta gent alta. Clar. I he vist des de bitxarracos africans enormes que ni, no la trobes a baixets que dius vas arrossegant-la, saps? Vull dir que, sí, tio. Que jo crec que aquí no depèn de l'alçada. Jo crec que no, jo crec que no. No, és com bueno, és com l'alçada, també s'hereda, tio, i ja està. És així, tio, no fotis. Si ton pare va bé, tu aniràs bé. Si ton pare va malament, pues no sé com aniràs, tio, però segurament tu aniràs malament. Últimament no se l'ha vist al meu pare. Bueno, tio, al final, jo crec que és bona hora per canviar de tema, passar a la secció de la Marina. Endavant. Marina, que ve de les Canàries, no ho oblidem. Bueno, com he dit abans, jo el Max el conec de fa bastant. Vull dir, jo jugo bàsquet, ens coneixíem així per sobre, però no sé com va arribar, per les xarxes socials o per gent en comú, que un dia pues, oye, vam xocar i vam dir, oye, nos llevamos bien, no? Llavors vam començar a juntar amics i vam fer pues, una mica... Sortíem quatre del Barça B que anaven amb el Max i amb quatre amigues meves, no? Això és molt típic, al nostre poble, buscar gent del Barça, no sé què... Doncs... Aquest ha donat el Barça. Jo no dic res, és la realitat, i tothom que ens escolta ho sap. Llavors, tinc algunes anècdotes a explicar amb el Max. Bueno, són tonteries, però... la primera d'elles, i era l'inici de tot, nosaltres quedàvem... Diré noms, vull dir, tampoc crec que... Vale, potser sí, ni els hi arriba això. Sí, sí. Quedàvem Leandro Bolmaro. No sé qui és. No? Jugador de la NBA, ara mateix jugava al Barça, va estar a Barça. Ara em deixaràs malament, jo seré dolent. No. Sergi Martínez, jugador del Barça. Vale. Sergi, actual. Vine a veure'ns, tio, Sergi. El Max i el... Nicola, això mai em surt. D'on era el Nicola? Montenegri, trobo faltar Nicola, Però llavors, el primer dia que ens coneixem, ens presentem, òbviament, les meves amigues i jo flipem amb aquests, perquè m'adien... Bueno, era una locura. Ens trobem allà a la ciutat esportiva del Barça i anem al Mirablau. Bon lloc, no? Bon lloc per anar a prendre alguna cosa. Bon lloc. Nosaltres anàvem allà, jugadors del Barça, anàvem de guais. Clar, amb quatre noies. Anàvem allà de guais. Clar. També és molt típic el meu poble, Van tots ficaladíssims. És que a sobre s'us veu a vosaltres, que sou jugadors de bàsquet. No, és que entràvem al bar i devíem pensar, guaia. Que, de fet, ens vam trobar... Un dels dies que vam anar... Ens vam trobar l'actual president del Futbol Club Barcelona. Sí, amb una pava donant-se el lote. És molt típic d'això, nois. Això està en flipar, De fet, el Mirablau té les taules de baix i té una que està com a una cova, Pues aquella taula amb una tia. I faltava el foco, ja. I estava donant-se el lote, el tio. No, a muerte, tio, anàvem bastant tajos. Grandejant. Bueno, i res, vam estar allà, vam estar prenent alguna cosa al Montenegrí, no? Era molt graciós perquè es fotia gots de vodka. I li diuen, però no el mezcles con nada? Diu, no, a mi me gusta, sí. I llavors feia, puah. Sí, Nicola, un crac, tio. Nosaltres flipàvem. I res, no sé com va passar, que estava full al Mirablau, i aquell dia vam sortir per la porta de darrere. I és que la cançó del Max, tio, i te vas, como si nada, per la porta d'atrás. Llavors, va ser bastant bonic. Ja vam fer un grup ja, érem el grup de la porta d'atrás, ja, que a vegades tenia doble sentit, i era com la gent... Exacte, era com, no. I ha quedat molt marcat, Sí. I no, res, era molt guai, fèiem trobades així, era bastant guai. Que guai, molt bé. De fet, el Max i el Sergi Martínez, van fer un acte molt bonic i molt romàntic, un estiu que ens van venir a veure de sorpresa a Formentera. Mira. Jo estava a la platja amb les meves dues amigues. És que elles... I giro i veig dos tios. Amb el banyador. Amb tota la família estaven elles. Hòstia. Perquè elles, la Marina i les amigues i la família van sempre a Formentera. Bueno, anaven a Formentera. Sí. I ve el Sergi i van dir, va, anem. Mirem, bitllets. Mira, aquest cap de setmana, aquests dies, és barato. Anem a... Comprem els bitllets i al cap de dos dies diem, i on dormim? No hi ha allotjaments a Formentera. Caríssim, a ple estiu. Ens juguem una floreta. No es pot pernoctar a Formentera, però vam dir, bueno, fem. Estem arribant a Formentera, ens truquen. Mira, que al final, es que he visto que no tienes 25 años, que no te lo puedo alquilar. Yo, no, pues, si me dijiste que sí, si ya te lo pregunté. No, lo siento. Yo, pues estoy a 20 minutos de llegar a Formentera, ¿qué fas? Ferri, tío. Ho sento. Yo, pues torna más diners, por lo menos, ¿no? I ens trobem allà que no sabem què fer. Te'ls van tornar? Sí, me'ls van tornar. És que és un timó, a Formentera no es pot anar amb furgoneta, està prohibit. I foten aquest rotllo perquè paguis i... Tot, vam acabar a casa de la Marina, amb la família, tots allà al sofà, repartits... Clar, deixa-li un matalàs al Max, deixa-li un matalàs que li surt. Ens van salvar. Vam anar nosaltres a dir, les hacemos una sorpresa, i al final... I ens van acabar ells fent una sorpresa a nosaltres. Molt ben jugat, això. Al final, la jugada. Molt guai. Me pido dormir con la Marina, però no... Maquíssim. Bueno, i l'última anècdota que explicaré, i després passaré a fer com un juego de preguntes. L'explicaré ràpid, però... Bueno, nosaltres tenim això, el grup d'amigues,
I un dia estàvem sopant a la Crep Nova, el Max, jo, la Carla, l'Aina i l'Andrea, tres amigues meves, i la germana de la Carla, de la nostra amiga, resulta que estava a casa amb una amiga veient una pel·li. Truca el pare a la meva amiga, la Carla, i li diu, Carla, que la d'esto, bueno, la teva germana no em contesta, no sé què està fent, tal. I la Carla ràpidament truca a la germana i li diu, on estàs ara mateix, que el papa m'ha trucat, i li diu, no, estic a la Barceloneta prenent una copa amb una amiga. Pillada. O sigui, on està això, coi, tot això, que fa un mal rotllo. I vam dir, anem a parella. I això, quants anys eren, nenes de 17 anys? Sí, que eren 16. Menors, eren menors d'edat, clar. Dues noies allà per la Barceloneta. I vam dir, anem. I va ser la patrulla canina i vamos... T'ho juro, va ser molt... Vam agafar dos cotxes, vam començar ja a perseguir-les. Sí, sí. El Max baixava del cotxe, em trucava. La veus? Sí, està entrant a la porta. La vam perseguir fins que li vam tocar l'esquena i va ser plan. Però vam perseguir, o sigui, ens vam trobar a un bar a carrer Marina, meitat d'alçada carrer Marina. Sí. I de cop, aparquem els cotxes i uns per un costat, uns pels altres. Jo me recordo que vaig agafar de la mà l'Aina, com si dissimulant, com que anàvem per allà, tal... I les vam seguir fins al port i allà les vam acorralar i vam dir, feu aquí, va, cap a casa. I clar, que el Mac imposa, saps? Que el Max veus allà i... Sí, jo me voy a casa. Però que jo estava aquí muchas veces, saps el que passa per aquí? No sé què, ja fem-me com si ja... Sí, nenes, aneu amb cuidado, nenes. Sempre, sempre. Truqueu, si no, envieu Birreal. El Conra també m'ho fa molt. Tot el dia m'envieu Birreal. Està molt bé, està molt bé. Deixa d'enviar-me Birreal, tio, de veritat. Molt de nòvios. Igual on estiguis, tio. Som nòvios. Truc una persona lliure, tio. Bueno, ara porto... Bueno, l'altre que tinc preparat són com unes preguntes o una mena de joc que tinc bastanta curiositat per saber. Llavors, et poso en situació i tu m'has de dir persones que escolliries, vale? Llavors, vull que em diguis el quinteto, o sigui, inicial, què faries tu del Barça que va jugar, del Barça B? Tots els nois amb els que va jugar. Per dintre la pista o per sí. fora la pista? Perquè, clar, dic, vinga, va, fes els dos. Bé, és que clar, potser no els coneixeu, però bueno, que és que... A veure, jo... Són gent que ara juguen a bons equips. Dintre la pista, sens dubte, diria... Víctor Sada i Jordi Trias, que són dos jugadors de la història del Barça, jugadors del primer equip, que quan ja estaven a punt de retirar-se van venir al Barça B com a fer de, pues de mentors, no? I ens van ajudar moltíssim, a part de la bona relació que ens van oferir, el que ens van ensenyar, llavors ells sens dubte. Després el Sergi també, perquè és un tros de jugador i a part és un gran amic. I després et posaria, et diria molts, però també una mica per rellevància dels jugadors que són avui en dia, per al Leandro Bolmaro, que està a la NBA, i per al Rodion Skurucs, que també és un jugador que juga amb nosaltres, que ha estat a la NBA, ara ha tornat a jugar a Europa i tal, però bueno, jugadors que dius... Ha sorgit brutals, gent molt top. Brutals, molt bons. Brutals. Llavors, ara vull saber el quinteto inicial que jugaries si juguessis a la ACB. En plan, amb qui t'agradaria jugar de la ACB? Actualment. Pues mira, potser el Barça, potser. O sigui, jo ara, si ara pogués triar un quinteto pel Barça i dir, jugar amb aquests... Jugaria amb el 5 o 6 del quinteto que era amb el júnior. Perquè érem la jugador, banda. La, clar, érem, a part de que portàvem la majoria molts anys junts des de petits, o sigui, tots tots vam arribar a jugar una banda al primer claro. equip i més, però avui en dia no hi ha ningú a part del Sergi al primer equip. I érem com el futur del Barça, no? I hagués molat poder continuar. Que algun dia estiguéssim tots jugant allà una altra vegada, claro. Saps? Sí, perquè pels culers... Jo sóc culer i als culers ens agrada veure gent de la cantera. I tant. I jo com a canterano m'encantaria poder estar jugant al primer equip i fer la meva carrera allà. És molt difícil, però bueno, si algun dia es pogués fer i a sobre fos amb ells, seria brutal. Seria l'hòstia. Seria brutal. I per últim, ja l'últim, avui una mica de salseo. Tu estudiaves allà, no? A l'escola del Barça. Sí, Lleó 13. Vale, Lleó 13 es diu. Llavors... Amb qui anaves que avui sigui així? Collado i aquesta gent és de la teva quinta? No, és que Collado no cau, no? És una menys, crec. Jo era una generació de... Jo anava amb el Rafa Mujica. Ah, Rafa Mujica. Anava amb el Carles Lanyà, amb el Carles Pérez, Dani Olmos, el Cucurella... Que bo és, Dani Olmos. Sí, i aquests de classe, què? Vull dir... M'encanta. És que... No és una classe normal, això. Aquests no fotien res, Marc. Dilo. El Lleó 13... té com dos classes, l'A i la B, diguéssim. Uh-huh. Llavors, la A és un col·le concertat, on és una escola normal, diguéssim, vale. I la B és per a esportistes, és un pla de Generalitat. Que a part dels jugadors del Barça, hi ha jugadors pues, tenistes, gent artista també, pues, si tens un conveni, si tens un conveni amb l'escola o X hores d'esport professional, diguéssim, podies anar. Llavors, érem a tots els del Barça i a part altra gent. Que guai, tio. I era molt guai, l'únic que, clar, batxillerat,
per als horaris d'entrenament ja canviaven, llavors fèiem escola a la Masia i els professors venien allà, era com, ven a mi casa a fer-me classes, saps? Claro. Llavors, allà sí que només anem els del Barça i allà... Pues, i sí qui que es portava? Havia... Qui tirava bolis? Qui, hi havia no algú que es comportava, és que tampoc podia molts noms, perquè... Bueno, no cal que diguis noms. Perquè clar, a veure si hem deixat de seguir ara... I... però bueno, normalment diré que els de bàsquet ens portaven millor i els de futbol menys. Ja, a part només de mal comportament, que alguna cosa esporàdica, era més de, pues, de potser passar una mica més dels estudis. I pelles, fèieu pelles? O no podíeu fer pelles perquè us controlaven? Jo he de dir que... Què jo vols dir pelles? Festa, no? Saltar-se a classe, sí. Jo soc bon estudiant, he sigut bon estudiant, però m'he saltat. És que anar allà al col·le donava molt de peu. Ja, molta llibertat. Sempre justificació de ja entreno, saps? I ja està. Éreu com l'escola dels X-Men, realment. Clar, clar, exacte. I amb qui et portaves millor, així, del futbol? Doncs la veritat que amb els que eren d'aquí, amb els futbolistes d'aquí, molt bé, perquè els, jo entenc que no vull generalitzar que tots eren iguals, però sí que venint de fora, potser venien d'un altre lloc a cobrar un pastizal sent cadets juvenils i jo no estudio ni agonada i tal, i aquest pal a mi no m'agrada gaire, saps? I el xollo, clar, un tio català que sent els colors del Barça per dins. Claro, l'escola i no, així. No m'agradava, tio, perquè era com... Ja del nivell de dir, tio, estàs faltant el respecte a gent que està aquí currant, per tu, saps? Yeah. Gent que es viu que els jugadors del Barça puguem fer vida com un nano normal, a part de l'exigència esportiva, no? Llavors era com, tio, un tio que viu per fer-te el que tu necessites i el vaciles i el tractes malament perquè tu creus ara que seràs el nou Messi, que si ho ets, perfecte per tu, però que si no ho ets, algú ho hauràs de fer en la teva vida. Clar, això que en equip sempre ens hem d'apoyar uns als altres, tio. Respecte, tio, respecte a tothom. Bueno, això és tot. Doncs anem amb la meva estimada secció. Sí o no, esteu preparats? A tope, sempre mola aquest joc. Sí, avui us porto un joc superxulo. I bueno, al final és un ser o fals de barbaritats que han arribat a fer jugadors de la NBA. Llavors, començo pel primer. Farem com sempre, farem, si us sembla bé. Sí, sí. Conrad, Marina, endavant. I Max. Jugadors que han arribat a jugar a la NBA? Sí, t'explico. T'explicaré casos. De veritat. T'explicaré casos. De jugadors de la NBA, d'acord? Que els hi han passat coses. I tu l'únic que m'has de dir és si és cert o és fals. O és fals. Vale, vale. Estàs preparat? Vale. Crec que sí. Vale. Soc dolentíssim amb la NBA. Jo també, jo no la miro. Karim Abdul-Jabbar, màxim anotador, taponador, rebotejador ofensiu, probablement el millor jugador de la història de la NBA. A finals del 1971 va desencanegar una polèmica pel seu canvi de nom. El seu primer nom va ser Liu Alcidu. Temps després es va canviar de religió a l'islam i d'allà deriva el seu canvi de nom Karim Abdul-Jabbar, perquè va haver d'anar al jutjat i va guanyar un cas a... allà, bueno, això, tio. No, això... La moguda és, ella es deia Liu Akchino i després es va passar a l'islam i va passar Karim a dir, Abdul-Jabbar. Pues, sí. És que em sona molt Karim Abdul-Jabbar, jo no sé de què, però jo crec que és cert tota aquesta moguda. Tu creus que és cert? Sí, de l'any 70, si tu no estaves... Sí, però Karim Abdul-Jabbar a mi em sona d'algú. Pues pot ser. Liu Alcidu és Karim Abdul-Jabbar? És Karim Abdul-Jabbar. No, Liu Alcidu no és Karim Abdul-Jabbar. O sigui, la història és falsa o és certa? Que, o sigui, és falsa, clar, no es diu tu Liu Alcidu. Tu creus que és falsa? Sí. Doncs no! Certa, aquesta la sabia. Tonto. És que a mi Karim Abdul-Jabbar em sonava molt. Tio, ha sigut un jugador històric de la NBA. Vale, però pensava que aquest canvi de nom era un altre rotllo que coneixia. S'ha inventat, per portes. Sí, s'ho inventat. És superveritat, eh? Ara, no, perfecte, Marina, perfecte. Rashid Wallace, jugador dels Pistons, vale? Wallace no només tenia un gran llançament des de la línia dels 3 punts, sinó que a més d'això té el record per fer el jugador amb més faltes tècniques d'una temporada. Va fer 41. Sí, ell era el puto Sergio Ramos de la NBA. És cert o no és cert? No tinc ni idea. O sigui... Rashid Wallace. Muñeca d'oro i manita de cobre. Diré que sí. Dius que sí? Doncs és correcte! Dale. Molt bé. Que surt de Canàries. Bueno, J.R. Smith, jugador dels Cavaliers i dels Knicks, Max. Sí. Preparat? Ell és recordat per publicar una foto de la qual, per aquell moment, el seu fill va sortir despullat a Twitter. Es podia ver pràcticament el seu cul i realment li va caure un puro molt gordo. És cert o és fals? Jo és que els salseos no me'l sé, però... Però pots, o sigui, m'enquadraria perquè aquest tio està sonat. De fet, fa un any o dos, en un partit, es va saludar a un rival de l'altre equip mentre estàs jugant al partit i el seu tio talla l'arbre i fot una canasta sola. O sigui, que pot ser. Diré que sí, perquè em quadra, però crec que m'estic equivocant, eh? Segur que... És certa o és falsa? Dic cert. Vale. Doncs no és correcte. Oh.
Tot i que va fer, ho va fer, però amb la seva dona, no amb el seu fill. Mare meva. Hòstia, sí, és un puto tarat. Era un person, tio. Sí, sí, sí. Com vas tu, eh? Dale, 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 sense por. Bill Lambert. Bill Lambert. Cleveland i de Detroit. Conegut per pertany als Detroit Pistons, que va aconseguir dos campionats de manera consecutiva a l'equip anomenat els Bad Boys, durant la seva carrera va ser el més odiat i polèmic de la NBA per la seva forta conducta dins el terreny de joc. Provocava que els seus contraris mitjançant cops de colze, empentes, cops de mà, cops de puny, de tot, es treia de polleguera a la grada de l'equip contrari. I va tenir diverses baralles, entre elles la qual més recordada amb Michael Jordan i Larry Bird, dos grans jugadors de la NBA. Sí. Aquest tio fotia hòsties a tothom, és cert o és fals? El Lambert, tio, em sona que hi havia un pavo que era així. No sé si es diu Lambert, però jo diria que és cert. A tu et sona tot. És que em sona molt l'únic que tinc al cap tonto, tio. Jo de la NBA quasi sé poc, però dic que és cert. Doncs és correcte. Grande, con... Lambert. Vale. T'aplaudeixo. Ens queden dos i acabem, perquè sí, com sempre estem molt fora de temps. Vale? Si falles, empataràs amb el con. Si acertes, guanyes el concurs. Si el Max no acerta ninguna... I possiblement no ens entregui cap. Si jo l'acerto per xorra. No, segur que sí, segur que sí. Dale. Latrell Sprewell, Golden New York Knicks, vale? Va aconseguir ser una de les 10 samarretes més venudes a la NBA, recordat per rebutjar un contracte de 21 milions de dòlars al·legant que no eren prou diners per mantindre els seus fills. A més, té altres polèmiques com que a la vida d'un dels ídols de Minnesota els hi va deixar el seu barco pel terra i havia tingut molts problemes amb els seus fills. Però la notícia real és, aquest home, Latrell Sprewell, al·lega que 21 milions no són suficients perquè els seus fills poden viure. És cert o és fals? La veig molt redactada, eh? Jo crec que és cert. Doncs és correcte! És correcte, però, és però correcte. Quan, quants fills tenia aquest tio? No ho sé, no ho sé. Ja, ja, ja. I a més el tio no parava de vendre samarretes com que un malalt cada dia allà, el tio vinga a vendre samarretes i el tio li paguen 21 quilos i diu, no, no, mi hijo... Claro, el hijo tot el dia suposo que estava halal, com el Manel, tio, com el Manelet. Arruinava els seus pares allà. Manel, allà on estiguis. Sí, sí, sí. Grande. Sí. Bueno, l'última per tu, Max, és sobre Charles, sí, però us heu guanyat. Charles Barkley, Rocket Suns. Sí. Vale? A les seves 16 temporades a la NBA, Barkley va protagonitzar diferents moments en què es va veure immiscut a la polèmica. No obstant, igual que el nostre convidat d'avui, es dedica actualment al món de la música i és un referent musical pels seus companys i a vegades inclús fa classes a... una ciutat d'Estats Units. És correcte o és falsa? Jo crec que és fals, no em sona. Seria raríssim. Doncs és correcte, Charles Barkley no és músic. Ai, no estava suant, el Max, si la fallava. A més, jo he estat amb aquest tio. Què dius? En sèrio? Perquè fa uns anys va jugar com a seleccions i tal aquí a Espanya. I van venir a Barcelona a un event de Nike. I jo perquè ell llavors es patrocinava Nike. Em pensava que deies, i també em van convocar. No, i vaig fer un concurs de triples de show que ens van portar dos jovenets i diversos jugadors amb ell. Hòstia, que guai. Ja sí, sí. Estava gros i així, deixat. Saps? Sí? Molt de l'NBA, de quan et retires, deixar-te. Sí, i menjar hamburgueses com un malalt. Un cas de cases, cotxes. Ja exacte, exacte. Ja com el DJ Khaled, no? Que està el tio així, ja no ho has fet. Sí, total. Sí. El DJ Khaled, tio, que es deu fotre aquest home, eh? 8 Big Macs al dia, tio. Sí, 50 por. Justin, com si ja... Vamos a producir un tema tot guapo. Bueno, doncs fins aquí l'episodi d'avui, Calcom 4. La guanyadora d'avui és la Marina. Yes. I que per també acabar, és jugadora de bàsquet, eh? Sí, ens agradaria molt donar-li les gràcies al Max. Sí, Max, sí. A vosaltres. Max. Com sempre, xau a la sala de màquines, gràcies per tot, ets el millor. Marina Con, ens veiem al 5, que té pinta, que serà molt espectacular. S'ha programat les nostres vides. S'ha dit i té bona pinta, eh? Sí, bona pinta, estem calents. Serà el millor programa de les nostres vides, però no volem dir res. Així que... Em fas por, Àlex. Seieu... Prenem-vos un gin tònic i disfruteu de quelcom. Una abraçada i feu l'amor. Moltes gràcies, macos. Adéu. Que vagi molt bé. I visca el Barça!